Gràcies per la vostra presència i gràcies a totes les persones que ens acompanyen avui en representació de les institucions que donen suport al premi. Del lliurament del 34è Premi Marta Mata de Pedagogia i del 13è Guardó Marta Mata de l'Associació de Mestres i Adolescents. El senyor Joan Gumbert representa la consellera d'Ensenyament i la senyora Montserrat Arbós representa la senyora Mireia Solsona, diputada d'Educació de la Diputació de Barcelona. Agraïm la vostra companyia i la mostra de voluntat comuna que tenim per millorar l'educació. Amics i amics, d'una manera molt discreta però constant, els mestres i professors ens han fet confiança durant 34 anys al presentar-se al Premi Marta Mata de Pedagogia. Han estat 34 anys d'obres d'una gran diversitat, d'una riquesa temàtica extraordinària, d'educadors de totes les edats, de treballs de reflexió i acció o de molta reflexió. També ha estat 34 anys en descobrir la coherència del treball rigorós i callat de tants mestres que estimen el seu ofici, el nostre ofici, de mestres. Ser jurat al Premi Marta Mata de Pedagogia és una responsabilitat important, sempre diversa, sempre complexa, sempre difícil, perquè decidir costa. Com a associació, per tant, penso que tenim el deure d'agrair públicament en aquest acte a les persones que composen el jurat per la seva feina rigorosa i generosa. D'acord amb el procés previst per aquest acte, Xavier Besalú donarà lectura de l'acte del jurat. Bona tarda. Acte del jurat del 34è Premi Marta Mata de Pedagogia 2014, convocat per l'Associació de Mestres de l'Ocensat, el Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya, l'Institut d'Educació de l'Ajuntament de Barcelona, l'Àrea d'Educació de la Diputació de Barcelona, ja se me sent, la Fundació Artur Martorell i l'editorial Octaesa. Reunit el jurat del 34è Premi Marta Mata de Pedagogia, format per Artur Noguerol, Àngels Oller, Teresa Pietx, Antoni Poch, Carme Otoll, Sara Maroto, Lluïsa Garcia, Montserrat Belllloc, Mercedes Blasi, Joan Girona i Xavier Besalú com a secretari, ha decidit deixar desert el Premi Marta Mata de Pedagogia 2014 i ho signen els membres del jurat a Barcelona el 21 de novembre de 2014. Ara, com ja és tradició, d'aquelles tradicions sanes i bones, Antoni Poch, en nom del jurat, ens adreçarà les paraules. Autoritats, amics, amigues, saludables autoritats, tots vosaltres. Un any més em plau representar el jurat del Premi Marta Mata de Pedagogia per dirigir unes paraules. Crec que quan el jurat de qualsevol premi considera que aquest s'ha de declarar desert, ho fa sempre amb un sentiment agradós. Perquè quan una persona o un grup de persones decideixen presentar-se un premi, sempre ho fan amb il·lusió. I en el nostre cas, amb una tasca pedagògica rellevant, duta a terme ara sovint en condicions contextuals força adverses. Declarar un premi desert no representa de cap manera desairar els treballs presentats, ni molt menys els seus autors o autores. Ben al contrari, mereixen tot el nostre respecte i agraïment. Declarar un premi desert constitueix un gest de demanda d'una certa complicitat
per tal de fixar els llistons de qualitat formal i de continguts en els nivells que presenta la col·lecció d'obres configurada durant més de 3 dècades, una col·lecció, com deia l'Irene, d'ampli ventall temàtic que ja és un referent ben viu d'història recent de la pedagogia i una eina encara ben esmolada al servei dels educadors en la seva tasca quotidiana d'acompanyar els infants i el jovent en el procés de construcció de la seva personalitat, tot descobrint el món i la societat en què vivim per tal de millorar-la. En aquesta edició del Premi, tot i que no hi ha hagut gaire treball, n'hem rebut procedents de diversos municipis de Catalunya, però també de Galícia, d'Andalusia, del País Valencià i de les Illes Balears. I han estat centrats en les àrees de socials, mediambientals, d'educació per la salut, àrea de llengua, d'educació artística i musical, així com en els múltiples i diferents entorns existents per aprendre que hi ha a més de l'escola. També hem vist modalitats metodològiques d'intercanvi escolar entre diferents territoris, així com projectes d'aprenentatge servei. El projecte cooperatiu presentat pel Centre Educatiu L'Alzina, depenent del Departament de Justícia de la Generalitat de Catalunya, que acull menors i joves en règim d'internament fixat pel Tribunal de Menors, va cridar favorablement l'atenció dels membres del jurat. El treball, però, hauria d'haver tingut un desenvolupament més ampli. Vivim temps d'incerteses, però també d'il·lusions i de feina ben feta. Feina que no es pot traduir fàcilment en bons documents per l'intercanvi i el debat. Cal temps i dedicació. Però són documents necessaris per prendre acords sobre cap a on i com cal anar en el món de l'educació. El Premi Marta Mata de Pedagogia és una aportació més a aquest debat dialògic imprescindible i seguim convidant a tothom a participar-hi. Cada matí, quan s'obren les portes de les escoles, reneix l'esperança d'estar construint dia a dia un futur nou per un país nou i més just. Moltes gràcies, Toni, per les teves paraules. Fan honor als mestres, com sempre, i a l'escola. Ara, si us sembla, la Francina Martí, com a secretària de l'Associació de Mestres Rosa Sensat, donarà la lectura a l'acord de la Junta Rectora pel Guardó 2014. La Junta Rectora de l'Associació de Mestres Rosa Sensat, reunida el 28 d'octubre de 2014, va decidir atorgar el guardó Marta Mata en modalitat personal a Francesco Tonucci, perquè com a investigador ha estat sempre lluitant per transformar la realitat, per la defensa de l'escola nova, oberta i pública, per a tots els infants i joves del món, pel seu compromís per donar a conèixer la Convenció dels Drets de l'Infant i per fer-la comprensible i propera a tothom. I amb ell, a Frato, la creació d'un personatge que ens interpel·la perquè sempre està a favor de les necessitats i dels drets de la infància. Buenas tardes a tothom, buenas tardes a todos vosotros y vosotras que estáis reunidos. Me ha gustado mucho estar con vosotros en Barcelona. No ha sido posible para expresar personalmente la emoción y la conmoción frente a este reconocimiento. Y voy a explicarlo muy rápido, por dos aspectos. Uno, por quién me da este premio. Es la Asociación de Mestres Rosa Sensat. Y para mí, Rosa Sensat es una asociación muy importante en mi historia personal y especialmente en mi historia española. Porque en el 76 sale mi primer libro
la escuela como investigación, y Rosa Sensat me invita a Barcelona por la primera vez en España, para mí, a tener un seminario sobre la escuela infantil. Por 3 días yo he tenido la oportunidad de hablar, creo por la primera vez, de la experiencia de Reggio Emilia y de Loris Malaguzzi. A lo largo de estos casi 50 años, nuestros caminos se cruzaron varias veces en la revista, con dibujos, con textos, otros encuentros, hasta el último sobre la Convención de los Derechos del Niño de hace pocos días. Un encuentro muy participado, muy fuerte, muy importante para mí. Y el otro aspecto es el nombre de este premio, Marta Mata. Yo he tenido la suerte en mi vida de conocer personas importantes que han sido mis amigos y mis maestros, como Gianni Rodari, Loris Malaguzzi, Mario Lodi. Bueno, uno también fue Marta Mata, no tanto porque la conocía así tanto como los que cité, no fuimos amigos en el sentido más común, pero sí que yo creo que nos querimos bastante para respetarnos y para compartir nuestros caminos. Y Marta para mí es un símbolo importante de una mujer que ha conjugado infancia, educación y política. Y esto es un poco lo que estoy intentando hacer en estos años con el proyecto de la Ciudad de los Niños. Una ministra italiana decía, poner los niños en la política significa hacer una buena política. Y con esto os agradezco mucho, os quiero mucho y gracias con todo el corazón. Recollirà el premi, recollirà el premi en representació de Francesco Tonucci, que ens parla des de Roma, la tecnologia és fantàstica, de vegades, l'Assumpta Baig. I enviarem a Roma perquè potser un dia li donarem al papa també. La Junta Rectora de l'Associació de Mestres Rosa Sensat, reunida el dia 28 d'octubre de 2014, va decidir atorgar el guardó Marta Mata en modalitat col·lectiva a Xamfrà. Ara fa 10 anys el Raval era el barri de Barcelona que rebia de manera imprevista un veritable llau de persones procedents d'altres països del món. Per tant, proposar-se treballar en una nova realitat social complexa per desconeguda és el primer gran mèrit de l'equip del Xamfrà. Durant aquests 10 anys, Xamfrà, com a centre de les arts, és el canal de comunicació en el qual els infants, els joves i les seves famílies tenen la possibilitat de viure el respecte a la seva cultura, de valorar i conèixer la dels altres, així com la comuna. Un mestissatge artístic que permet reconèixer la diversitat d'una font de riquesa per tots. A través de les arts, l'equip de Xamfrà vetlla per afavorir l'autoestima dels infants i joves, tot prenent consciència de la responsabilitat individual i col·lectiva, la dignitat de cada persona i la seva condició de ciutadans. El seu treball, de cara a emancipació cultural i social, ha contribuït a enfortir la convivència en el Raval. Lliurarà el premi la senyora Montserrat Arbós i li lliurarà a Dolors Bonal en nom de l'equip del Xamfrà. Bona nit a tothom. Haig de dir la veritat és que aquest premi és un premi
que ens emociona molt pel nom, també, la Marta Mata. Tots recordem la Marta Mata, hem treballat amb ella, ens ha servit d'exemple i des del primer moment que es va fer les escoles d'estiu, doncs jo hi vaig col·laborar, era molt jove, esclar, ara ja soc gran. I bueno, sempre ens ha servit molt per tot. Vull donar les gràcies a tot l'equip de Rosa Sensat per haver tingut tanta sensibilitat amb nosaltres i haver-nos tractat tan bé. És la segona vegada que recullo un premi aquí, en aquesta casa, jo. I el primer premi que em van donar va ser un quadre d'en color, d'en Cesc, que el tinc penjat al menjador de l'Empordà de casa meva i em serveix per anar recordant totes les coses bones. El nom de la Marta Mata és un nom molt difícil de parlar-ne sense quedar sempre curt. Donar importància i prioritat a l'educació per damunt de la instrucció. Una educació intel·lectual, física i moral que va ser sempre una guia per ella. Marta Mata era la imatge de la dignitat d'un servidor públic. Això ara ens serveix, perquè ara, moltes vegades, aquesta dignitat d'un servidor públic queda completament aparcada, almenys la meva manera de veure. Marta Mata no és un nom ancorat en el passat, sinó una referència viva per al present i un horitzó obert al futur. Una pedagoga d'alta volada i qualitat humana, una mestra apassionada per la feina amb un sentit transcendent de l'educació. L'equip de Xamfrà ens sentim orgullosos de rebre un guardó amb el nom de Marta Mata. No sé si ens el mereixem o no, però ens servirà molt com a mestratge. Per nosaltres, i parlo en nom de tot l'equip, l'educació és un compromís. La sentim com un gust i un deure. La pensem amb la ment i la sentim amb el cor. L'època que vivim de canvis i de globalitzacions, l'educació és un terreny místic, diria jo. És un terreny místic on depositem tots els somnis que són impossibles. Un dels objectius primers d'aquest pensament emocionat és el pensament sobre l'educació. Aquesta és una dita del Juan Manuel del Pozo. Un pensament motivat pel gust a la funció més alta que una persona pot fer, que és ajudar a les altres persones a construir en plenitud i amb llibertat. I ara permeteu-me que ja acabo, recito un petit fragment que m'agrada molt de la poeta Maria Àngels Anglada. Diu: d'infants a infants amb adults al darrere, que no han perdut del tot aquesta nena, l'esperança, el més vell dels estandards. L'esperança, ens diu la poeta, és un vell estandard, i és veritat. Ja hi ha forces emergents que il·luminen el camí en aquest gran desordre imperant. Hi ha un gran desordre, però hi ha moltes llums que queden moltes vegades i passen desapercebudes. Són llavors d'esperança que estan presents i que els ideals són com els estels, els mires però no els pots abastar mai. La música, el cant, és un joc d'esperança que encomana a qui s'acosta i la millor manera
d'educar és que els homes s'eduquin en comunió. Moltes gràcies a tot l'equip de Rosa Sensat. Us agraïm enormement aquest guardó, que ha sigut completament inesperat i sorpresiu. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Maria Dolors. Que continueu treballant amb el mateix entusiasme que ho esteu fent. Moltes gràcies. Ara, si us sembla, per cloure l'acte, les persones que ens acompanyen a la taula ens adreçaran unes paraules. La Montserrat Boix, tens la paraula. President. Bona tarda a tots i a totes. Primer de tot, voldria excusar la diputada Mireia Solsona, que per motius d'agenda no ha pogut ser aquí, tot i que s'ha fet. Ella ha anat moltíssim. I ara ja passo a dir les paraules. En nom de la Diputació de Barcelona, vull agrair i deixar palès que és un autèntic plaer poder compartir aquesta iniciativa amb tots vostès, que ens fa possible que avui gaudim i compartim d'aquest espai de reflexió amb què convergència mirades diferents però el mateix, l'educació. Vull felicitar l'organització perquè un acte com aquest, per poder arribar al dia de tenir en compte que es tracta del 34è, és imprescindible una gran inversió de temps, de dedicació, d'esforç, de voluntat i generositat. Valors que en moments com els que vivim adquireixen una profunda dimensió social i que ens permeten, malgrat les dificultats, avançar cap a un horitzó i un creixement més equitatiu. Aquest premi és un escenari en què les idees conflueixen aportant nous coneixements i maneres de fer, des de la seva pràctica individual a tota la comunitat educativa, que la volen fer créixer en saviesa i expertesa. Des de la Diputació de Barcelona, també volem fer-nos ressò del fet educatiu al territori. Sumem en la millora educativa essent una altra finestra oberta que posa la mirada en el conjunt dels agents i recursos educatius al territori. I en aquest sentit, és imprescindible impulsar la gestió col·lectiva del bé comú, en virtut d'una relació cada cop més estreta i coparticipada entre les administracions, la societat civil i la iniciativa privada. I aquest acte és un magnífic exemple d'aquestes noves formes de fer, treballant en un objectiu comú i fer-ho possible, des de la confiança i la voluntat de compartir, de sumar, de créixer plegats i plegades. Per aquests motius, em sento profundament agraïda i alhora privilegiada d'assistir a un acte com aquest, en què les persones expertes que ens acompanyen ens brinden l'oportunitat de reflexionar sobre la possibilitat de construir un món més igual i just i cercar respostes als desafiaments col·lectius. No voldria finalitzar sense felicitar i reconèixer l'esforç de totes les persones que han aportat els treballs. Doncs hi ha una rica varietat de propostes interessants que esperem que totes elles, en premi o sense, puguin reeixir i esdevenir fantàstiques experiències de millora educativa. Moltes gràcies. Ara té la paraula el senyor Joan Gombert. Bé, bona tarda a tothom. Gràcies, Irene. Plau moltíssim estar avui en un acte com aquest, en nom del Departament d'Ensenyament, i deixeu-me que comenci amb una felicitació. Vull felicitar l'associació Rosa Sensat per la seva feina que ha fet al llarg de tots aquests 50 anys i molt especialment perquè en un acte com avui, en el qual hem vist on estàvem aquí per premiar en dues situacions, un el Premi Marta Mata, que tot i que queda desert, esperem que en properes edicions no sigui així, perquè si no la Irene no sé si ho aguantarà, perquè avui patia molt aquesta tarda, molt fet aquest, però el tema del Guardó Marta Mata, en el qual també premiem i reconeixem l'esforç fet per persones i entitats de reconegut prestigi, tant d'aquí de casa nostra com és el tema de Xanfrà, com el senyor Tonucci,
una persona de reconeguda fama internacional, per posar en relleu els aspectes positius del fet educatiu. És clar que l'associació Rosa Sensat és una associació que des dels seus orígens està lligada a expertesa, a excel·lència, a gent compromesa, a compromís amb el país i amb l'ensenyament i l'educació. Aquesta associació té dos noms de dues persones extraordinàries que estan vinculades a la seva història. Una, el nom de la pròpia Rosa Sensat, un nom que porta l'associació, i després de l'altra persona, la Marta Mata, que més tard, al llarg d'aquest segle XX, durant molt de temps, ha sigut al capdavant d'aquesta associació, la liderada, i li ha imprès aquest caràcter tan singular que té aquesta associació. Jo penso que una de les coses més singulars que caracteritza a l'associació és el fet que parteix d'una idea d'escola compromesa amb el país, compromesa amb els nanos, compromesa amb els valors, i tot això ha fet que una altra de les seves activitats, que segurament la fem més singular i més coneguda, que són les escoles d'estiu, suposo que tots ja ho sabeu, però aquest any celebrarà l'associació la 50a edició d'aquestes escoles d'estiu, amb un format extraordinari, que esperem que tindrà moltíssima participació, no només d'aquí, sinó de fora d'aquí. Doncs amb aquest format de les escoles d'estiu ha fet possible que hi ha donat ressò, hi ha fet present, hi ha fet visible experiències educatives singulars reeixides a casa nostra i que a partir de l'intercanvi ha fet possible que aquestes experiències reeixides s'hagin extès. Som un país petit, no sempre ben entès més enllà de l'Ebre, però sens dubte tenim molt de talent, tenim molts mestres i moltes mestres que a vegades des de la seva solitud a l'aula fan feines extraordinàries. A vegades aquells que tenen més sort són capaços de collar un projecte amb un equip de centre i que fan que tota l'escola floreixi i regeixi al voltant d'un projecte singular. Totes aquestes virtuts i tots aquests valors jo penso que l'associació Rosa Sensat els representa i en cadascuna de les seves actuacions els posa en valor i els fa presents i visibles. Vivim temps difícils, per la qual cosa és encara més mèrit poder organitzar actes com aquest, amb premis, amb guardons, amb escoles estius que tindran un format extraordinari molt complex i per tant vol dir que la gent que està darrere s'implica i no para ni escatimeja esforços ni dedicació. Jo el que sí que els voldria dir, des de la més sincera, des de la postura més sincera, i més me consta que la Irene ho sap, però que l'associació Rosa Sensat té el Departament d'Ensenyament al seu costat per tot allò que en aquests temps difícils, que també són difícils pel Departament d'Ensenyament, doncs podem necessitar. Per tant, molta sort, molta salut, i perquè puguem celebrar tots aquest estiu la 50a escola d'estiu i que algú més, i això ho direu segurament, pugui veure la centena. Per tant, moltes gràcies i molta sort. Moltes gràcies, Montserrat, moltes gràcies, Joan. Faig col·loquialment perquè realment som amics. I per tant, sembla que ho puc fer. Aquestes persones amigues que m'han parlat en nom de les institucions que ens donen suport. Clou l'acte del 2014 i com acostumo a dir, això és una mica rutinària, ja queda convocat el de l'any que ve, el 2015. En Joan se n'ha avançat i és que l'any 2015 farà 50 anys que es va crear Rosa Sensat. I per tant, per nosaltres serà un any excepcional. En l'escola d'estiu, com coneix en Joan, hi haurà dos elements del que ens ha dit la Dolors. És a dir, ens volem marcar horitzons molt amplis, tan amplis que puguin semblar inabestables, com deies dels estels. I ho volem fer a partir de les cuques de llum, que tu també has dit, que està ple de llumanetes. Aquest món nostre està ple, farcit de cuques de llum. El nostre país, més enllà de l'Ebre, també està ple de cuques de llum, Joan. No confonguem els governs amb les persones que viuen en els territoris. Tindran cuques de llum
de tota la península, de tota la Vall d'Abraham. Vindran cuques de llum de tota Europa i d'Amèrica. I si pot ser, també de la Índia. Perquè el que volem posar de manifest en aquesta 50a escola d'estiu és que són les cuques de llum que faran possible que un dia conquerim els estels. I per això el tema general porta el nom, sense límits. Ens el proposem fer-la grossa, com ha dit en Joan, però amb gent de tot el món, perquè per nosaltres no existeixen les fronteres. Qui estima l'educació i qui estima els nens no té fronteres. Com sempre, doncs, quedeu convidats a treballar molt perquè el 2015 puguem donar Premi de Pedagogia i que el jurat no hagi de discutir i sentir-se frustrat de deixar-lo vacant. I moltes gràcies per la vostra participació. El 2015 esteu convidats a tots els actes i no hi ha dubte aquesta escola d'estiu que volem que sigui excepcional. Gràcies.